Les piscines municipals de Manresa van vestir-se de gala per acollir una nova edició del prestigiós trofeu Fèlix Serra Santamans, un veritable plaer pels sibarites de la natació. Malgrat que els nedadors i nedadores d'elit no estan en el seu millor moment de forma, les marques assolides van ser de molt bon nivell, destacant la de Jèssica Vall, la nedadora del Club Natació Sant Andreu, que en els 50 metres braça va volar cap a un nou rècord del circuit. La seva companya de club, Lidón Muñoz, va ser la que va sumar més ors, fins a 3, en una demostració de velocitat aquàtica, imposant-se en les proves de 50 metres dels 3 estils, només claudicant davant de Jèssica Vall en la braça. I ens hem apuntat a moltes proves, llavors és com molt més relaxat, no hi ha tanta pressió, intentem en cada prova treure el millor de nosaltres. Realment jo, per exemple, no estic classificada encara pel Mundial, alguns dels meus companys sí, però com no estic classificada tinc l'opció de classificar-me allà, llavors hauré de preparar molt bé aquest descans que em ve ara per arribar al Campionat d'Espanya en la millor forma possible. La puntuació més alta per una marca va ser per a Catalina Corró del Club Natació Sabadell en els 800 metres lliures, mentre el nedador del Natació Terrassa, Miguel Duran, ho feia en categoria masculina en els 200 metres lliures. Entre els nedadors vegencs, ara a files d'altres clubs, cal destacar els pòdiums de Mireia Pradell, del Club Natació Barcelona, Guillem Lázaro, del Terrassa, i Zancubillas, també del Club Agarenc. Dels nedadors del Minorissa, cal destacar la final A de Maria Gea i les B d'ella mateixa i de la seva companya Sílvia Maranguer. Hace que la gente del club también esté muy motivada con las competiciones, con las pruebas y con el ambiente que hay alrededor de todo el trofeo, porque es lo que tú has dicho, vienen nadadores con altísimo nivel, mundialistas, gente que ha nadado olimpiadas. El trofeu Fèlix Serra Santamans va ser una veritable festa de la natació de la que es va poder gaudir gràcies al patrocini de la Fundació Jesús Serra i l'esforç del Natació Minorissa.